veïns propers on la vida passava dins les llars i el carrer no es podia trepitjar, hi havia una nena molt curiosa que va trobar un llibre. I sabeu què va fer? Doncs sí, va obrir aquest llibre i a l'obrir-lo va mirar pel seu forat i va veure coses. Per aquest forat meravellós va veure coses vermelles, blaves, verdes, grogues, grises, com l'agulla del seu poble. I va continuar mirant. I continuant mirant va veure coses que hi estaven més amunt i coses que hi estaven més avall. Que s'escapa el globus. I com que la nostra nena era molt curiosa, va continuar mirant. I va continuar mirant coses que estaven més a prop i més lluny. Quina meravella! Quantes coses observava! Fins i tot va trobar lletres, moltes lletres. Lletres que juntant-les sortien paraules i números de tot tipus. Estava meravellada amb totes les coses que trobava mirant per aquest forat. I com que el que veia li agradava, va decidir estar-s'hi més estona. I va descobrir moltes formes rodones, formes rectangulars, quadrades, triangulars, les formes que habitaven els seus carrers. I com aquesta nena era tan eixerida, va començar a mirar més enllà. I va mirar el soroll del tambor, dels aplaudiments, de les flautes, de les maraques i dels petons. Ja era tota una experta mirant coses. En aquest moment va començar a mirar coses grosses, com les abraçades, i coses mitjanes, com les paraules que diem a cau d'orella, i coses petites, com les pessigolles que t'inunden el cos de rialles. I mirant les rialles va pensar en aquelles coses que li agradaria tocar, el seu peluig, el seu gatet, la pintura i a tota la gent que estimava. En aquell moment, per aquell foradet, la nena podia veure a totes les persones que estimaven i que no hi eren. I amb l'emoció de voler tocar a la gent que estimava va aparèixer un mirall i un missatge. I de coses brillants, què em veus? I va veure coses molt importants a través d'aquest mirall. Va veure el tresor més important de la seva vida, que no era una altra cosa que ella mateixa. I amb aquest tresor, la nostra nena va decidir deixar obert aquest foradet per a que tots els nens i nenes del món poguessin descobrir les coses que anaven apareixent si miraves bé al teu voltant. Les coses que anaven apareixent si miraves bé al teu davant. I llavors va passar un gat, va passar un gos i aquest conte ja s'ha fos.